¿Crees que ya conoces la comarca de la Safor? 31 pueblos llenos de encanto, cultura y una gastronomía muy variada. La comarca de la Safor te ofrece todo lo que puedas desear. Playas hermosas de fina arena. Montañas repletas de vegetación por las que hacer rutas con mucho encanto. En el SIC de la Safor, el Mondúber. Empápate de su cultura y de una forma de vivir y entender la vida muy mediterránea. Salutacions. Este es el espai que anem a dedicar a parlar del turisme des del punt de vista de la Safor, perquè turisme el podem d'alguna manera comprendre de dues maneres. Un turisme de costa, de platja, d'estiu, i també un turisme d'interior que està tota la resta de l'any, especialment a la tardor, a la primavera i també a l'hivern, però que no deixa també d'estar disponible en època estival. I per a parlar d'aquesta qüestió està amb nosaltres Juan Martos, que ell és tècnic de comunicació. Hola, Juan, què tal? Hola, buenas, Paco, com estem? Estupendament. I també està a nosaltres el professor de turisme de la Universitat Politécnica de València, Pau Pérez. Què tal, Pau? Hola, què tal? Com estem? Estupendament. Bueno, anem a parlar al voltant d'esta qüestió. S'han fet diverses campanyes en la qual cosa s'ha demostrat la forma de treballar que té també el turisme de costa i el turisme d'interior. Es va fer una campanya, Juan, que vau promoure vosaltres, molt d'èxit dedicat al turisme de platja. Efectivament, Paco. Nosaltres, dins de la necessitat de la marca de Safor Turisme, que és la marca turística de la comarca, de la Mancomunitat de Municipis de la Safor, van desenvolupar una campanyeta, sobretot en la part esta del final de la pandèmia, on la gent estava molt preocupada per si podia eixir, si no podia eixir, si anàvem a eixir, si no... Entonces, depenem molt del turisme en aquesta comarca, és una de les fonts d'ingressos més importants que tenim. La nostra restauració, la nostra hosteleria, el nostre comerç, totes aquestes empreses de turisme actiu que viuen un poc del turisme, estaven en eixa por de podrem, no podrem, continuarem, tindrem que tancar les nostres empreses. Però nosaltres, des de la Mancomunitat, se mos va demanar que farem una campanya per a motivar. I van crear una campanya, crec que molt alegre, molt simpàtica, que el que feia era ajudar a totes aquestes empreses a poder desenvolupar bé la seva ferramenta. Com? Donant a entendre a la gent que tenim una comarca en la qual disposem de moltíssims avantatges i moltíssims beneficis per a disfrutar del turisme i que som uns privilegiats. A partir d'ahir vam venir el nostre i quedar-te en casa, era un poquet l'eslògan, a la Safor tenim de tot. I ara veurem un poquet l'espot i la campanya, que va ser un èxit total, un vídeo que es va fer viral, que va tindre 50.000 reproduccions en YouTube i en Facebook en una setmana, que es va compartir per milers de persones i que va funcionar molt bé. Va ser una acceptació de la gent i crec que van triomfar en aquest sentit. Sobretot la gent de la comarca, que és l'èxit, la gran varietat i la qualitat que tenim en aquesta comarca d'empreses i de servicis. Doncs veiem aquest vídeo per recordar-lo i continuem parlant. A Bali! Aquest és fantàstic! Mira, mira, mira quin còctel! Si provareu això, fliparíeu! Jo em veig en fast. Tu sí que saps. Això sí que és vida. I si veieres la lluny... Per al que sopar ens queden clòxines, sepionet, ellines, coquetes de dacs, agamba amb bleda, espencat en capellà, sant canceba, bonito, l'alfor, pebres farcits, suc de rap i figateis. Que, per cert, me'ls han portat ara mateix acabats de fer. És una barra. Tu no estàs a Bali, farsant. Tu estàs a la Safor. Però es pot saber d'on eixes tu? Em diu en Ximo, tinc 40 anys, soc de la Safor i em dedico a l'hostaleria des que mon pare em va ensenyar este ofici. Nyas, coca! No cal anar molt lluny. A casa tenim de tot. Queda't a la Safor. Efectivament, va ser una campanya amb molt d'èxit, amb un vídeo molt creatiu. Per què la Safor és un destí tan important per a les famílies? I preferir per a les famílies. Sí, així és. Nosaltres pensem que el turisme familiar és una tipologia turística que necessita unes determinades característiques per a que siga exitosa. Les famílies tenen unes necessitats de descans, d'oci, de restauració,
que fan que les grans aglomeracions, que els grans espais turístics poden resultar en alguns moments incòmodes. El turisme urbà, per exemple, moltes vegades és difícil per al turisme familiar perquè moure's en xiquets requereix pues, unes determinades característiques. Nosaltres pensem que la Safor reuneix allò que les famílies necessiten, perquè tenim tota la franja de costa, com molt bé heu comentat així, que li dona un, que li dona una, o sea, li dona un espai de descans i de turisme residencial, però darrere té tot un territori per descobrir. En aquest territori trobem 31 municipis i trobem espais de marjal, espais de muntanya, zones de transició entre la costa i l'interior i pobles que tenen una escala molt reduïda i una escala molt amable, molt humana. Jo penso pobles com Ròtova, com Xeresa, com Terrateig, com la Font d'en Carròs, com Vilallonga. Esos municipis que no tenen, a lo millor, esos espais o no tenen esa tradició turística, estan aportant al producte turístic de la Safor un valor afegit molt important. I podem tindre moltíssima gent en les costes d'Oliva, Gandia, Tavernes, Xeraco, que decideix entrar a la zona interior de la Safor per gaudir d'un territori privilegiat. I en aquest sentit, nosaltres pensem que el turisme familiar té una gran oportunitat a la Safor. Pues sí, és també d'èxit, òbviament, el turisme de platja. Heu preparat una campanya, Juan, dedicada al turisme de l'interior. Efectivament. Una miqueta en la mateixa línia que vam generar el primer spot, que va ser un triomf, que ningú esperava que anava a ser tan ben rebut per el públic, pues, han fet el segon guinyo. No? Han continuat en aquesta línia, una miqueta graciosa, no? molt nostra, no? molt de la nostra idiosincràsia. No? I han donat aquest passet, però en el tema d'interior. El tema interior és, per a nosaltres, i com bé Pau diu, és el gran descobriment, no? de la gent que ve de fora. No? La gent que està acostumada a passar l'estiu així, que venen de Madrid, venen de la capital d'Espanya, són residents, segon vivenda, disfruten molt de la platja en estiu, però jo crec que es falta vindre també en hivern i descobrir aquestes rutes ecoturístiques, aquestes rutes en la mountain bike, a Pau que li agrada molt la mountain bike, a mi que m'agrada córrer per aquestes sendes, aquests camins i aquestes rutes ecoturístiques i sendes per descobrir en família, no? Perquè jo crec que, jo que tinc xiquets menuts i tal, a mi si algun dia m'ha anat la ruta ecoturística de la Font, del racó del Duc de Vilallonga, aquest Mont d'Uber, aquestes rutes generen una idiosincràsia i un territori per descobrir i crec que és molt bo que s'hauria de potenciar i aquest és el passet endavant que hem de donar. No? Poder viure del turisme també un poquet en hivern, no sols en estiu. Per això hem creat aquest segon spot un poquet per promocionar aquesta part que nosaltres gaudim i coneguem en la terreta, però que potser no ha sabut transmitir bé a la gent d'interior, a la gent que... Te pareix bé que si veiem l'espot? Efectivament. Anem a veure-lo. Com molaria viure a un lloc on poder tindre la natura un tir de pedra, eh? I el moment que t'avellira, anar-te'n a gaudir de la muntanya i desestressar-te. Respirar aire pur, seure a contemplar un paisatge ple de vegetació. És que a mi la ciutat em mata, m'estressa, entens? Ui, fer una ruteta en bici o caminant, dona igual, amb la motxileta. Però la qüestió és que siga això, pensat i fet, saps? Oh, com molaria, tio. El sant, quan més lluny, més miraculós. Nya, escolta. No cal anar molt lluny. A casa tenim de tot. Queda't a la Safor. Campanya també molt encertada, perquè efectivament com a tarda no hi ha res i efectivament tenim de tot. I moltes vegades cal descobrir-ho. Hi ha gent inclús que ve de fora que no ha descobert ni tant que era pues, el Palau Ducal de Gandia, que és una de les joies per a poder visitar i per a poder gaudir, sense ningú tipus de dubte. Per tant, augure també un èxit rotundo a este vídeo que damunt de dir clarament o dir a les clares que és el que tenim, resulta, té un toc graciós també. Sí, tant. Bueno,
Jo volia que parlàrem d'aquests criteris per a fidelitzar la gent per a que pugui vindre. Efectivament, quan un ve tan sols perquè busca descansar i se'n va a la platja, agarra la seva hamaca, es posa a la sombrilla i res més, però després arriba un dia que plou o que està núvol. Entonces, quan se'n van tots corregint el camí de Gandia o del poble per a veure alguna cosa i descobreix, diu, ah, no sabia que això estava així. O vamos al pueblo, o anem a veure. No? Quan un vol fer realment una ruta, va trobar-se aquesta diversitat, aquest valor afegit que comentaves tu, Amas, veritat? Efectivament, i és que a més, ahir en la universitat expliquem, no?, que un dels principals problemes que té el turisme valencià és que té moltes vegades una baixa despesa diària per turista. I això per què? Si ens fixem, és per dos motius. Perquè el turisme valencià és de sol i platja. Quants euros costa estar a la platja? Pues molt pocs, la veritat. És gaudir un espai molt, molt valuós i moltes vegades no fa falta fer una gran despesa. I l'altra forma d'estar en el turisme valencià és els allotjaments, el turisme residencial, que és una tipologia turística també bastant econòmica. Aleshores, el que cal fer així és un pas avant per tal de que aquesta despesa turística puge. És a dir, que els turistes que ens visiten cada vegada repartisquen més diners en el territori, perquè al final la naturalesa del turisme és una activitat econòmica, no ens equivoquem. És una activitat econòmica que té impactes en la societat, en el medi ambient, en la cultura, té molts impactes, però en essència el turisme és una activitat econòmica i per a que el turisme... I molt important. Superimportant. I que el 14% del PIB al territori de l'estat espanyol. I el que hem d'aconseguir és que aquesta indústria turística pues, cada vegada funcioni millor. Jo imagino que els que estan produint cotxes a Almussafes, a la Ford, cada vegada volen produir millors cotxes, millors marges beneficis, amb més tecnologia, més moderns, cada vegada millor. Pues nosaltres hem de fer el mateix, cada vegada produir un turisme millor. En aquest sentit, Safor Turisme és una gran oportunitat per a fer un millor turisme al territori de la Safor. Teníem destinacions que estaven fent les coses molt bé des de feia molts anys. Gandia ha estat històricament la capital turística d'esta comarca, Gandia, Tavernes, Oliva, altres municipis. Però si tu vols fer un turisme, una marca turística més potent, el Safor Turisme és una gran oportunitat perquè que difícil ho té un municipi xicotet per a promocionar-se, no?, en un mercat global on les marques competeixen. Si tu ofereixes aquesta marca paraigües, que és sumatori, que engloba, que és més positiva, que és més, que comprèn tot, permet a aquest xicotet municipi, que ho tindria molt difícil, per a fer-se...